Podríeu pensar que tinc una bateria pel mòbil entre les mans, però el que tinc realment és un dispositiu que només col·locant-lo al nostre telèfon converteix el mòbil en una càmera que grava en 360 graus. I així veiem les imatges que gravem. La Insta360 Nano porta dues càmeres amb un angle de visió de 210 graus cada una, que permeten gravar i també fer fotos. Podem escollir entre tres maneres diferents de reproduir la imatge. L'ull de peix, la visió de perspectiva, que no deforma la imatge, o el que anomenen Little Planet, que produeix aquest efecte que s'ha popularitzat tant. A més, a través de la seva aplicació, podem editar les imatges i posar-hi els filtres que ens agradin més. Fins i tot, perquè no se'ns vegi que tenim el mòbil entre les mans, podem inserir-hi la imatge que vulguem. Una altra de les característiques d'aquesta càmera és que incorpora un micròfon, que permet capturar el so mentre nosaltres estem fent la nostra gravació. De fet, com estem fent ara mateix. Ara només ens falta veure tot el que hem gravat amb unes ulleres de realitat virtual. Si no en teniu, cap problema. Sempre podem inserir el mòbil a la caixa que venia amb el dispositiu, que porta unes lents incorporades. Les imatges les podem penjar a través de l'aplicació, a plataformes que admetin vídeos en 360 graus, com Facebook o YouTube. Ara bé, perquè tot plegat funcioni, hem de tenir en compte que aquest model de càmera és exclusivament per a iPhone. Per al sistema Android necessitem aquest altre tipus de dispositiu. Avui en dia, doncs, ja no ens cal una gran infraestructura per endinsar-nos en l'univers dels 360.